Què va succeir exactament després de la resurrecció de Jesucrist? Per què se celebra tant la mort de Jesús i es festeja tan poc la seva resurrecció? Si estàs escoltant això, és perquè un any més està passant, o ja ha passat, la Setmana Santa, amb les seves celebracions marcades per les tradicions de Roma. Potser has vist les processons a la teva ciutat o poble. En elles hauràs contemplat nombroses imatges. Un home que identifiquem com a Jesús, ensangonat, vestit de porpra o clavat en una creu. I sí, tot això va passar, perquè havia de passar. El sacrifici de Jesús, és a dir, de Déu mateix, ens situa davant d'un fet històric, transcendental, que cap altra religió d'aquest món pot oferir, ni molt menys comprendre. Fins i tot alguns que s'anomenen cristians neguen que Jesús fos Déu, com si, d'alguna manera, Déu no pogués fer això, morir per tu i per mi. I qui, si no? Només Déu fet home podia trencar la pesada cadena del pecat que la humanitat va heretar des d'Adam, a través de la desobediència a Déu. Finalment, Déu mateix va intervenir per posar solució a tot això. I ho va fer mitjançant un altre home, Jesús, perquè tot home o dona que acceptés el seu sacrifici pogués ser anomenat fill o filla de Déu i, per tant, lliure de tota condemnació. Així doncs, cada nadó, des de llavors que ve a aquest món, ho fa amb una marca, amb una senyal, el pecat. Aquesta empremta fa que ningú no hagi d'ensenyar-li a fer el mal en aquest nadó. Ja forma part de la seva naturalesa fer-ho. Llavors, des del jardí de l'Edèn, portem aquesta senyal dins nostre. Per aquest motiu, Jesús no va néixer de la unió entre un home i una dona. Si hagués estat així, no hauria estat Déu mateix qui s'ofereix en sacrifici, sinó un ser humà completament subjecte al pecat. Però el seu sacrifici havia de ser perfecte. Havia de ser justament l'anell sense taca, aquella sang que va treure el pecat del món. I això només podia ser Déu mateix fet home, aquell Déu que és 3 vegades sant. Gràcies al sacrifici de Jesús i la seva resurrecció, ara, tot aquell que reconeix qui és a dir, Déu fet home, que va morir per nosaltres, i creu que, a diferència de qualsevol altre líder religiós, va deixar una tomba buida i va ascendir davant de molts testimonis, esdevé una nova criatura. La Setmana Santa no és només la passió de Crist al Calvari, el dolor, les fuetades o la corona d'espines, sinó el sentit de tot això. La importància que tens tu i jo, que tenim per Déu, el seu immens amor i la demostració definitiva que Jesús és Déu, la tomba buida. Clamem amb una sola veu: Crist viu! I desitja que el reconeguem pel que és, el nostre alliberador i salvador. Aquell que ha trencat el poder de l'amor sobre nosaltres, que ens ha alliberat del pecat i ens ha regalat la vida eterna. Si confessem amb la nostra boca que Jesús és el Messies i com a deixebles deixem enrere tot allò que som i creiem ser, emprendrem un camí que transformarà la nostra vida per sempre. És el camí del Natzarè, el que, sens dubte, guiarà la nostra existència. T'hi atreveixes? Que tinguis un dia molt beneït.